Terror Festival, l'única festa de Millennium on ho passaràs malament. Arriba possiblement la millor festa. Arriba el Festival del Terror 2013, la superproducció de Millennium, perquè visquis una nit autènticament terrorífica. Més de 2.500 metres quadrats destinats al terror, amb el túnel del terror més llarg muntat en una discoteca. Si vens terroríficament disfressat, entrada gratis tota la nit. Més info a www.cosmicclubmillennium.com, Facebook, Twitter i WhatsApp. Millennium.